Aquest dilluns s'ha inaugurat a la Seu d'Urgell el nou centre mèdic d'Activa Mútua. Les noves instal·lacions han tingut un cost de 400.000 euros i substitueixen a l'anterior edifici on feia més de 30 anys que s'hi donava servei. Més espai, més despatxos i consultes en un nou centre mèdic que serà el de referència per prop de 4.000 treballadors de 561 empreses i uns 1.000 autònoms. En la inauguració de les dependències d'Activa Mútua, el seu president, José Domingo Valls, ha agraït el poder tenir una bona interlocució amb la Seguretat Social a través de Pilar Ruiz Larrea, actual subdirectora general d'entitats col·laboradores de la Seguretat Social. Siempre que hemos tenido cualquier problema, contigo hemos tenido un interlocutor muy válido, una persona que realmente ha entendido los problemas de la mutua, una persona que entiende las mutuas. Y nosotros, yo siempre le digo a Miguel Ángel Puig, ¿no es verdad? Es fantástico que tengamos un interlocutor a la otra línea, a la otra parte del teléfono, que seas tú. Nunca te lo he dicho en público, pero no me importa decirlo. Muchísimas gracias por todo lo que haces, por toda tu colaboración, tu comprensión y lo que nos está ayudando hasta la fecha de hoy, de verdad. Muchísimas gracias, Pilar, y te agradezco muchísimo que estés aquí. Per la seva banda, Pilar Ruiz Larrea ha destacat la importància de les mútues en la gestió que fan dels recursos assignats per la Seguretat Social. Constituyen la expresión más clara de la participación de la iniciativa privada en la gestión de la cosa pública. Y en esta aportación que hacen en la gestión, desde el Ministerio de Empleo estamos muy satisfechos por la eficacia de su gestión, la cercanía a la población protegida por la Seguridad Social, como son los beneficiarios del sistema y las empresas, particularmente las empresas, su cercanía y proximitat. Des de la subdelegació del Govern a Lleida s'ha volgut incidir en la bona gestió que s'han fet dels recursos per construir el nou centre. Vull felicitar per lo bé que s'han gastat aquests 400.000 euros. En època de crisi, no? I a època en què els recursos són limitats, el veure que els diners de l'Estat es gasten tan bé i se fa un centre tan modern. Per Albert Batall, alcalde de la Seu d'Urgell, l'obertura del nou centre d'Activa Mútua demostra que avui en dia també es poden donar notícies positives. Som lluny dels llocs on passen coses importants, som lluny de Madrid, som lluny de Barcelona, som lluny de Lleida, però això no vol dir que de tant en tant hagin de passar coses importants al nostre territori i a la Seu. I avui això que passa aquí és important. I per tant us ho vull agrair a tots i especialment a aquells que hi heu posat més l'empenta i més la banya. Activa Mútua és el resultat de la fusió de 3 grans mútues catalanes ara fa 5 anys i actualment compta amb 62.000 empreses i més de mig milió de treballadors assegurats.